Molt bona nit, benvinguts una vegada més a la Rambla. Ramblejarem, de fet, en companyia, per exemple, del filòsof Bernat Adéu. Què tal, Bernat? Molt bé, amb ganes de ramblejar. Gràcies per ser aquí. Toni Bolaño, bona nit i benvingut. T'han dit un titular, eh? Bona nit. També ens acompanya el Pau Planelles, ja el coneixeu alguns dels que esteu amb nosaltres des de fa temps. Ell és el coordinador nacional de joves d'Esquerra Verda. Inés Arrimadas, també la coneixeu alguns de vosaltres, és la representant de les joventuts de Ciutadans i actualment diputada al Parlament de Catalunya. Què tal, Inés? Buenas noches, ¿qué tal? Titular, sisplau. Hombre, me gustaría ser positiva y prefiero quedarme con una noticia buena que hemos sabido hoy. No sé si la puedo decir, la puedo desvelar. Si miras a cámara la puedes decir perfectamente. Y es que parece que se ha llegado a un acuerdo entre Nissan y los sindicatos para que se haga una producción de un nuevo modelo. Gràcies, tens raó. De fet, una notícia que hem sabut també aquesta mateixa tarda i que suposa la creació precisament de 1.000 nous llocs de treball, sobretot de cara a l'any que ve. Gràcies, Inés, per avançar-ho. També ens acompanya l'escriptor i periodista Enric Vila. Què tal, Enric? Ah, bé, molt bé, molt bé. Ens acompanya el periodista i politòleg Ignasi Martín Blanco. Què tal, Nacho? Què tal, Dani? Bona nit. Això, comencem el programa d'aquesta nit parlant de nou del cas Nós. I ho fem, ja ho sabeu, perquè avui hi ha hagut doble notícia. Per una banda, hem sabut que l'Estat es personarà, de fet, l'advocacia de l'Estat contra Iñaki Urdangarín, i per l'altra hem sabut també que ha estat imputada, en aquest cas, una persona molt propera a la família reial, un col·laborador, ni més ni menys que el secretari de les Infantes. Home, si està imputada la dona del soci d'Urdangarín, per què no ella? Però la monarquia o qui fos no faria mans i mànigues perquè això fos prescindible, evitable? Jo crec que estan en una situació, deixem-ho dir molt clar, que o renoven o la monarquia caurà. Les aportacions, Inés, Inés Arrimadas, sisplau. Hombre, yo creo que estas imputaciones hacen mucho daño a la monarquía, es cierto. Por otro lado, también tenemos la certeza de que si alguien relacionado con la monarquía parece que está inmerso en algún tema delictivo, pues también se le imputa, también se le investiga, ¿no? Que por otra parte podríamos intentar ver un lado positivo. Yo coincido también con Toni, porque realmente la monarquía ha llegado a un momento en el que tiene que hacer un cambio, tiene que hacer una transición ciudadana. Es decir, nosotros tenemos una monarquía parlamentaria porque así se eligió por parte de los ciudadanos cuando se votó la Constitución, pero claro, para que siga teniendo sentido en el siglo XXI una monarquía parlamentaria, que la tienen muchísimos otros países europeos y avanzados, pues se tiene que ajustar a unos principios de austeridad, de transparencia absoluta, cosa que actualmente no es así, y dedicación exclusiva a la labor... Sí, pero es que... A la labor... Termino. Sí, y dedicación exclusiva a la labor de una monarquía, de una jefatura de Estado, es lo que se decía antes, ¿no? No se puede ser, por un lado, representante público, y por otro lado, creo yo, tener negocios privados, y sobre todo una absoluta transparencia, o sea, que se sepa cada euro que entra en la Casa Real a qué se destina, como si fuera cualquier otra institución, pero elevado al máximo, ¿no? Yo estoy en contra totalmente. D'aquesta transparència i d'aquesta racionalització de la monarquia. En contra de la transparència de la monarquia? Sí, jo crec que la monarquia, o la vols o no la vols, i que la monarquia és una mica com els genis que han d'estar una mica, jo crec, al marge de la llei. És a dir, em sembla, és a dir, el problema no és la corrupció, el problema és qui representa avui la monarquia, i si és veritat que la monarquia necessita una renovació, però no sé si la renovació aquesta la podrà portar a terme, perquè el problema és una crisi d'estat. Si el relat de la monarquia espanyola tingués continuïtat, és a dir, ara has expressat molt bé una continuïtat de monarques, i justament els monarques holandesos han pogut abdicar perquè el successor hi havia una idea. Quina és la idea d'Espanya que encarna... Però que no és veritat. Quina és? No és veritat. La monarquia holandesa va tenir una crisi brutal fa uns anys. Encarna la mateixa idea d'Espanya que encarna el tema. No, no, no. Senyors, una cosa. Inés Arrimadas, Inés i Enric. Serà Felip VI, no? De seguida, Inés Arrimadas. Vamos a ver, es que la gente que es antimonárquica, por definición, no va a reconocer nunca ningún valor de la monarquía ni ningún papel como jefe del Estado. Nunca. Y da igual, y podemos estar hablando aquí tres horas, porque los que ven a un Borbón y se le ponen los pelos de punta, pues no se va a poder dialogar. Entonces, una persona que no tiene ni amor ni odio por los Borbones ve a la monarquía como la jefatura del Estado. Y entonces analiza y dice, bueno, deja, yo te he respetado. Sí, sí, yo también, pero no. Analizas y dices, a ver, tenemos en España un sistema que es que la jefatura del Estado la asume un rey, que es una monarquía parlamentaria. Es un sistema nada de corrupto en sí mismo, ni nada. Es un sistema corrupto ya de avui. Bueno, eso es una frase tuya, pero no, frase eso meva, es una realidad que en muchísimos países de Europa, adelantados, europeos, occidentales, democráticos, lo tienen y no pasa absolutamente nada. Lo que nos tenemos que plantear es... Lo que nos tenemos que plantear es... ¿Qué papel puede ser? L'esquerra espanyola no és monàrquica. Lo que nos tenemos que plantear es si tiene sentido mantener una monarquía como jefe del Estado. Por favor, como jefe del Estado. Además, no somos prisioneros de la monarquía. Si se ponen de acuerdo los dos partidos mayoritarios, es un cambio en la Constitución y se cambia el sistema. Ahora, tiene que haber...
mayoría de un referéndum. Mira, trata de decidir. Señors, aquest tema... Ves que aixeca... Jo estic d'acord. Deixeu, sisplau, 10 segons perquè acabi la Inés i contesta l'Enric Vila. Sisplau, Inés, acaba. Que tiene que haber un consenso social para ponernos de acuerdo en cuál es el sustituto de la jefatura del Estado. Gràcies, Inés. Porque la jefatura del Estado cuesta dinero, porque la gente dice, no, es que la monarquía cuesta dinero. Claro que cuesta dinero, como cuesta una jefatura del Estado. Enric Vila, contesta. Otra cosa es que sea mejor para España otro sistema, que yo no digo que no. Pero lo que no se puede hacer es criticar a los monárquicos, a la monarquía, porque es que no la soporta. Queda clar. El problema, solució al problema. Jo crec que el conseller de presidència, ja que està posat allò en les consultes sobiranistes, que faci... que se'n vagi a Madrid, que faci una consulta sobre república o monarquia i fem una consulta vinculant assembleària. Que és l'última fórmula que es planteja la Generalitat. Inés i Bernat, sisplau. Yo solo digo que la gente en Cataluña que dice que el proceso de transición ha muerto y que la monarquía no tiene sentido son precisamente la gente que quiere romper España y que se quiere separar de España. O sea, que a mí una persona independentista que me diga que la transición española ha acabado y que ha llegado a su fin y que es un... Som la gent que no representa l'espanyolisme recalcitrant, el mateix de sempre. Enric estaria molt content si Catalunya fos independent i en Espanya passara qualsevol altra cosa. És que li da igual. No, no, no. No, no, no. Guió de ciència-ficció o hi ha un autèntic pla real, elaborat, estratègic per aturar amb l'augment del sobiranisme a Catalunya? Què us sembla? Jo crec que és una teoria conspiratoria como otra cualquiera y además es que sigue alimentando el objetivo que tiene el gobierno y es que no se hable de los problemas reales y seguir hablando del victimismo de ay, qué mal que nos tratan a los catalanes. Mientras no se hable del paro, de las retalladas y de los casos de corrupción, pues ellos van tirando y están contentísimos. Per tant, la teva resposta diria que no a la meva pregunta. Hombre, yo creo que esto es de... És una notícia que crec que no... Digues, que no li hem de donar la importància que no té. Perfecte, Enric Vila. Jo no acabo d'entendre l'Inés, aquesta cosa. Deu ser com allò quan el Rivera diu que no vol creure que l'Holanda és nacionalista i no sé quines coses. Aviam, un estat és un estat, i la funció d'un estat és preservar la seva unitat territorial. Hi ha ara mateix un pla especial per mirar de putejar la independència de Catalunya. Jo crec que jugueu uns eufemismes molt estranys. Una cosa és que des de l'Estat se recopila informació, se piden informes jurídics, se piden informes tècnics, però altra cosa és un pla de la intel·ligència, un pla de la intel·ligència, un pla secreto de la intel·ligència per parar la independència. Però és que tots els països tenen intel·ligència. L'Estat utilitzarà el mecanisme de Enric. El sobiranisme o l'independentisme s'ha d'aturar mitjançant, com bé ha dit Rajoy moltes vegades, mitjançant la llei. No mitjançant els serveis d'intel·ligència, però que no estàvem parlant d'un procediment democràtic. És que no t'agrada viure en el món d'on és allà. Enric, silenci, silenci. Si us plau, estem parlant ni de terrorisme. Investigar que, si és que no és una cèdula de terroristes, què se tiene que investigar? La declaració de sobirania que s'aprova l'altre dia en el Parlament? Què servicio secreto hace falta para esto? Les amistats, els lligams, els negocis... Home, no fotem per on s'han de trencar una unió. Quins conceptes fan mal, quins no fan mal... Dit això, enteneu aquesta petició de la Generalitat, es farà efectiva o no, i el per què d'aquests 3.000... 3.703 de més. T'ho diré, ha demanat 9.013 milions d'euros. I jo crec que no demana més ara, perquè el fons de liquiditat per aquest any és de 25.000. Que acabi, Enric. No, vull dir que bàsicament el que està obrint és unes vies de diàleg amb la Unió Europea que ens aniran molt bé de cara al procés independentista. Que tenim una moneda única, però resulta que tenim bancs a cada estat que van absolutament a la seva i que en aquest cas també el Banc d'Espanya deixa moltíssim que desitjar. Inés, esclau. Si nos centramos en el caso de Cataluña, Cataluña es la comunidad más endeudada de España. Cataluña es la que más dinero ha recibido y más dinero va a recibir del Fondo de Liquidez Autonómica, que eso no se dice por aquí, ¿eh? Nada más se escucha España nos roba, pero no se escucha que del Fondo de Liquidez Autonómica va a ser la comunidad que más dinero que reciba con diferencia. Pero no ho he sentit que España en robi, no ho he sentit aquesta nit. Deixa'm dir una cosa sobre això. Tenemos para dar y para... Déjame que termine, Enric. Déjame que termine. Déjame que termine, por favor. Acabas y después. Sí. El tema es
que mientras estamos hablando de soberanías, mientras estamos hablando de independencias, mientras estamos hablando de complots, de los servicios secretos, no se habla del verdadero problema, que es que la Generalitat no paga ni los ayuntamientos, no paga los conciertos sanitarios, no paga los conciertos educativos. Sí, sí, estamos en quiebra absoluta. Inés, no, y yo digo una cosa, nosotros de estamos en el Parlamento y en el Parlamento se centra el debate en la declaración de soberanía y no se está haciendo absolutamente nada. ¿Has visto el informe que acaba de surgir de l'Institut Nacional Cano? La política de la Generalitat es hablar todavía de la soberanía y no se afronta los verdaderos problemas, que es que la, la Generalitat está quiebra. La Generalitat está en quiebra. Tú no lo sabes, pero ¿qué pasa a Europa y Estados Unidos? Doncs Europa y Estados Unidos, lo que pasa es que veuen Cataluña como un país potent que pot arribar a pagar la deuda y en canvi la resta de España como un país que probablemente no lo pot pagar. Eso no lo digo yo. Això ho diu l'Institut, això ho diu l'últim estudi de l'Institut Nacional del Cano. No m'ho estic inventant. D'Economist, i tant, senyor. D'Economist va treure unes gràfiques precioses a les quals es veia Catalunya davant d'Itàlia, davant d'Espanya i davant de Portugal. No, és a dir, és que vosaltres jugueu en joc que és pervers. Perquè sí, és pervers. Perquè som tots. No, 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 perquè Espanya som tots. Quan us interessa, Espanya som tots. Però quan no us interessa... Enric, cap on tendiríeu? Campanya de desprestigi o realment delicte comès i, per tant, pendent de judici? Jo diria que el més preocupant és que no crec que sigui cap de les dues coses. Si no? Això que hem vist perfectament estructurat en aquest vídeo és una pràctica econòmica que els municipis catalans i espanyols han tingut durant molts anys. No estem parlant de casos aïllats, estem parlant de xarxes que afecten partits polítics, sobretot els partits polítics més grans, i que mai han tingut la voluntat de canviar aquesta situació. Jo estic d'acord en que esto no es un caso aislado, esto es una trama, desgraciadamente tenemos miles de casos en Cataluña y en el resto de España, y yo lo que creo, y estoy esperanzada, de que se vayan a tomar medidas, porque nosotros en el Parlamento hemos presentado un pacto anticorrupción, que no es un pacto así genérico ni etéreo, es un pacto que se puede ver cualquier persona por la web del partido y que son 10 medidas muy concretas. Es que sembla que la dinámica sigui només Catalunya i el que es fa a Madrid és aliar nosaltres. Això sembla que es presentin a Madrid. Sí, però que aclareixi la inèstima. Que no s'està fent. Inés, aclareixi aquest tema en 10 segons, sisplau. El pacto que s'ha presentado, que jo, además, digo que tengo muchas esperanzas de que eso vaya a ir adelante, porque muchas de las medidas son de perogrullo, muchas requieren cambios normativos y hay algunas que son pactos políticos que se tienen que cumplir. Por ejemplo, el no incluir en las listas electorales personas imputadas. Queda claro, queda clarísimo, pero no es el tema cual están parando. Sí que desde aquí se puede hacer mucho trabajo y, como decía el compañero, primero, CiU y Esquerra tienen representación directa en el Congreso, y segundo, el Parlamento como institución puede hacer, puede instar al Congreso... Pero la aritmética ahora mateix parlamentaria no es tema de debate a la Rambla.